lectura, o almenys així m'ho han fet saber. Jo quan busco la paraula, perquè sovint m'agrada trobar la paraula justa, potser t'ho admetria més ara, que fa 2 anys quan va sortir el llibre, això de la teràpia, però en tinc una de millor. Per mi va ser una catarsi escriure-ho. En certa mesura sí que hi ha un procés que d'altra gent vehicula a través d'altres vies, i que no totes tenen per què ser creatives, cadascú en la seva intimitat fa el camí de la manera que pot, però que en el meu cas escriure-ho va ser una catarsi. Crec que pretenies fer visible al Lluís i a tots els nens que es trobaven o es troben en aquella o en aquesta situació. Estem parlant de gent invisible, i si és així, per què i què ho provoca? Sí, aquest terme jo el vaig descobrir justament arran d'unes jornades que feia la Fundació Nexe i en la qual em van demanar de parlar sobre mon fill com a pare, ja que era escriptor, i a veure com ho faria. Això devia ser que el Lluís devia tenir 3 o 4 anys, no? I per tant era el 2003, 2004. I a les jornades que es feien a Blanquerna es deien els nens invisibles. I jo m'ho vaig preguntar molt per què, i em vaig parlar amb professionals i altres pares amb més experiència. I bé, realment sí que és cert que hi ha una certa invisibilitat que té un doble motiu. D'una banda, per raons logístiques i també psicològiques, en molts casos, i sobretot antigament, no sortien mai de casa aquests nens. És a dir, no hi havia centres, no hi havia infraestructures, etc. Però a més, a la gent els feia por mostrar-los, no? Després de la publicació d'Aquiet, molta gent m'ha escrit dient-me sí, en el meu poble n'hi havia un, al meu carrer, però no el vaig veure mai. És a dir, la invisibilitat de la malaltia, la deformitat, el col·lapse, era, diguem, per raons logístiques, és a dir, per necessitat de com el moc es va fent gran i les cadires, i tu vas als pobles i no estan adaptats precisament allò per moure't, i també... D'això, perdona, parlem en present encara, I parlem, i tant, i tant. Evidentment hi ha molt de camí per córrer i jo entenc que estem en una tendència diferent, però és veritat, podem parlar en present. I el segon motiu d'aquesta invisibilitat, que era el que a mi m'afectava més, on va fer pensar més, era una qüestió de rol social. És a dir, que em va fer pensar més perquè vaig aplicar-hi, una reflexió d'àmbit més general, no tan particular d'allò que et passa a tu, no? I és veritat que si t'hi paraves a reflexionar una mica, ens hem procurat una societat en la qual els models d'èxit són molt clars, molt marcats i molt visibles, hipervisibles. És a dir, la publicitat i els mitjans de comunicació, i tots els que hi treballem, en formem part, els redupliquem constantment, no? Els grans esportistes, els cantants, els famosos de segons quins àmbits, els actors... És a dir, són uns models als quals tothom s'emmiralla. Lamentablement, potser els catedràtics de la universitat no formen part d'aquesta visibilitat. Hi ha altra gent molt meritòria, no? Però que no hi és. Però bé, fins i tot que hi formessin part també, en tot cas parlem de models d'èxit. I aleshores, de sobte, esclar, aquests nanos, i en general tothom qui pateix una discapacitat, doncs formen part del furgó de cua d'aquest mateix tren. I dius, home, és que clar, en cap campanya de bolquers, d'anuncis publicitaris per la tele, no he vist jo, no et parlo d'algú afectat amb paràlisi cerebral que gairebé ni es pot moure, com era el cas de mon fill, però és que ni un síndrome de Down no veig, no? Llavors ara hi ha casos, i bé, hi ha iniciatives, ja fa uns anys, en aquest sentit, no? De visibilitzar, i això sí que és més un discurs de caire social, més que no el fet individual que et succeeix a tu. Si em permets un exemple, ara mentre parlaves pensava, la pobresa, si no la veig, no existeix. Clar. I si no existeix, no tinc cap problema. Problemes, i tant, i tant. No, això és la por. És a dir, aquí hi ha clarament una por que a més transmetem amb gran facilitat, perquè com que tots els models que venen i, per tant, els que són més visibles són d'èxit, el fracàs comença a ser un tabú. El fracàs ja vital, personal, laboral, esportiu, tot, Però, esclar, quan aquest fracàs es trasllada a la malaltia, en el cas de l'economia, a la pobresa, a l'exclusió social, però en el cas físic, a la malaltia, i és d'una manera molt, molt notòria, llavors sembla que ens faci angúnia mirar-ho, no? I jo penso que això és
això és molt fàcil de trencar. Aquesta dinàmica és molt fàcil de trencar amb una dosi de realitat, estrictament. És a dir, fent-los passejar, fent que els discapacitats i els nens passegin d'una manera activa amb tots els seus professionals per tots els àmbits, doncs, des de museus, a parcs, a escoles, visitant. És a dir, aquest trencament de gel, com a mínim, produeix que no hi hagi el tabú. Vull dir que allò ho trenquis. Després una altra cosa és la percepció, les prestacions que la societat dona, en fi, i molts altres temes. T'he sentit, explicar diverses vegades el que et va passar en un restaurant, al fil del que comentem. Sí. A Itàlia, sí. De fet, va ser un detonant. Jo ho explico sempre amb gran comicitat, perquè va ser una situació molt tragicòmica, diguem, i va ser el detonant que em va portar a escriure el llibre. És a dir, va ser el primer episodi i com a tragicomèdia ho vaig escriure. Era un restaurant en el qual la seva mestressa va considerar, sense dir-ho mai, això era Itàlia, era Gènova, concretament, però ens va posar moltes pegues després que teníem una taula reservada quan va veure el nen, no? I allò em va fer pensar de dir, què tenia aquesta dona? Por. Por a què? Jo crec que probablement no ho sabria ni ella. És a dir, podríem establir una hipòtesi, Aquest nen que no aguanta el cap i que baveja i que porta els cabells llargs fa lleig en el meu restaurant tan bonic. I em fa perdre clientela. I em fa perdre clientela perquè la gent ho mirarà i dirà, aquí no vull entrar, però això no té glamour, Aquesta és la hipòtesi. Però t'he de dir que estic convençut que aquella senyora, això passava el 2006, crec recordar, o 2007, 6, aquella senyora no hauria estat capaç de verbalitzar-ho amb aquestes paraules. O hauria dit, com aquella gent que diu, no, jo no sóc racista, no? Sí, aquesta mena d'automatisme per negar-ho. I llavors jo penso que està bé posar-ho diguem, visibilitzar-ho, no? Però hi ha casos de menyspreu. Diuen que el racisme, ja que en parlaves, es cura viatjant. Com es cura el menyspreu? Amb cultura? El menyspreu es cura amb cultura i probablement viatjant també per alguns centres en els quals hi ha gent diversa, no? Jo penso que el menyspreu prové d'una hipervaloració d'un mateix, no? Vull dir, el menyspreu és la creu d'una moneda en la qual la cara hi ha algú que es posa molt de preu a si mateix, no? Que es preua molt. I això jo penso que potser els convé una certa immersió en una altra realitat. Bàsicament es tracta d'entendre o, com a mínim, estar atent a allò que és la diversitat, la diferència, no? I la diferència és en tots els àmbits, sempre és un motiu de conflicte, perquè tots som iguals. Aquí, en aquest estudi, de sobte entra un i és verd, i té pèls i unes trompetes, no? Hòstia, ens el mirarem. Llavors, no sé com reaccionarem cadascú, però si a sobre es queda a treballar en aquest programa, haurem de conviure amb ell, no? I bé, aquesta convivència amb la diferència és el que és conflictiu sempre. I a Nexe i a Guimbarda, com esteu? Algun projecte de futur en què esteu treballant ara? Sí, de fet, mira, en l'àmbit del Mouta pels Quiets, que té un blog que es diu així, moutapelsquiets.blogspot.com, i una pàgina web que es pot trobar fàcilment, estem preparant a Granollers una mica tancar el cercle del gran concert que vam fer l'any passat, encara en vida del Llullo, el 14 de juny a l'Auditori, i el 6 de novembre farem una subhasta benèfica de totes les fotografies signades de tots els artistes que hi van participar, juntament amb algun dibuix de Miguel Gallardo i alguna pintura del Perico Pastor també. De manera que, en certa mesura, anem fent actes que, evidentment, tenen aquesta dimensió també d'ajut, perquè la situació econòmica fa que aquests més febles tinguin unes necessitats molt descobertes, no? Però també aquesta qüestió de la que parlàvem, no? De visibilitzar-ho i, en certa mesura, integrar-ho en un àmbit sempre artístic, en cap cas, diguem, victimista, no? Aquí parlem d'una subhasta d'art, de fet, perquè són fotos i una obra d'art, i això, doncs, serà igual com et pots imaginar amb la gent que estima les pintures i se'n va a una subhasta, doncs com vam fer un concert. Per tant, el discurs sempre és intentar defugir el victimisme i intentar encarar-ho amb una certa normalitat. Aquesta és la primera vegada que parlem, però t'he sentit, t'he llegit, i si jo fos el Lluís i t'estigués mirant, no sé, per al foradet d'un pany, estaria molt orgullós del seu pare. Màrius Serra, moltíssimes gràcies per vindre i seguim en contacte. Moltes gràcies a vosaltres.